Benvinguts a Andorra, el país dels Pirineus, un petit país que ofereix moltes possibilitats d'oci. Avui parlarem dels itineraris ecoturístics que ens ofereix el nostre país i ho farem a la parròquia d'Ordino, al Parc Natural de la Vall de Sorteny, una vall també coneguda com la Vall de les Flors. Evidentment, la podeu descobrir vosaltres sols, vosaltres mateixos, gràcies als diferents itineraris que el Comú d'Ordino ha preparat al llarg dels anys, però us recomanem que feu servir els guies que estan aquí per ajudar-vos. I perquè ens expliquin la tasca dels guies tenim aquí l'Alenc. Hola, Alenc, què tal? Bon dia, com va això? Doncs bé, aquí a punt d'anar fins a l'Estany de l'Estanyó, un recorregut que tu ens has suggerit molt suauet i molt maco, però m'agradaria que ens expliquessis una mica quines característiques té aquesta vall. Doncs mireu, ens trobem dins del Parc Natural de la Vall de Sorteny. És el primer parc que es va crear aquí a Andorra, ara fa justament 12 anys. És un parc que, clar, si comparem amb els països veïns, no és gaire gran, són 1.080 hectàrees. Ara bé, la gran riquesa que tenim a nivell de la botànica fa que realment sigui una vall idíl·lica i no ens hem d'oblidar tampoc el que és la història cultural de la vall. Aquí tenim el que és la Collada dels Meners, on es podien trobar les mines més importants d'aquesta part del Pirineu. Explica'm què és el Roc del Rellotge, perquè és una història molt curiosa i que... El Roc del Rellotge, a nivell de la toponímia, diuen que és justament quan arriba el sol, vindria a ser al migdia, vindria a ser com l'agulla del rellotge. Un rellotge solar que els ramaders feien servir per dir, guaita, és migdia, girem cua. Sí. Crec que l'Alenc el que ens està explicant és que, a més de passant-s'ho bé, aprendrem moltes coses del medi natural i gràcies als esforços que hem fet aquí a la parròquia d'Ordino per donar a conèixer el seu patrimoni, teniu l'oportunitat no només de fer cames, sinó també de fer tupina, que en diem per aquí. Avui fa un dia fantàstic per fer aquesta sortida, aquesta caminadeta fins a l'Estany de l'Estanyó. I, a més, podem veure que el pàrquing del Parc Natural de Sorteny està molt freqüentat. És el que acostuma a passar quan es visita una petita joia dels Pirineus com és aquesta. Anem-la a descobrir. Diuen que el coneixement garanteix la protecció. No sé si és el que la gent d'Andorra vol fer, però aquí a la Vall de Sorteny es disposa d'aquest jardí botànic, mini jardí botànic, però molt ben cuidat i molt ben explicat totes les plantes que es poden trobar, no només a la Vall de Sorteny, sinó podríem dir gairebé a tot el Pirineu. És una parada obligada, i més en aquests moments on està tot en plena floració. Les plantes d'aquest jardí estan organitzades mostrant els diferents ambients que es poden trobar tant a Sorteny com a les muntanyes. Aquest és especialment important perquè mostra les plantes endèmiques. Són aquelles que només creixen en un lloc determinat. Aquí, al Parc Natural de la Vall de Sorteny, podreu trobar fins a 50 espècies que són endèmiques, o sigui, que només viuen als Pirineus, a la serralada pirinenca. Aquí hi ha una petita mostra.
Deixem la pista que porta fins al refugi de Sorteny, és un d'aquests refugis de l'extensa xarxa de refugis que tenen les valls d'Andorra, i agafem el camí de l'Estany i el Pic de l'Estanyó. Són unes marques grogues, no té pèrdua perquè és un camí molt ben traçat. Moment GPS, per arribar fins a l'Estany de l'Estanyó, i si voleu fins al Pic de l'Estanyó, heu de seguir aquest sender traçat que està molt ben marcat. Tant en els punts grocs com a l'estar molt transitat es veu clarament. No heu de tindre por de res. Això sí, heu de calcular entre 2 hores 30 i 3 horetes per arribar fins a l'Estany. Podeu veure, el nostre voltant està ple de canals, de serres, de muntanyes. La veritat és que quan camines fins aquí dalt, els mals de caps es queden a la vall. La principal habitanta l'heu vist? Perquè ja sabeu que per no fer-la patir, tan llefiscosa és, l'he deixat anar. Bé, doncs aquí em teniu. A un costat tinc la vida, a l'altre costat tinc la mort. És la tora, una planta pirinenca verinosa entre totes les que hi ha. Aneu a l'alerta, no serveixen ni per fer-hi rams de flors. I just aquí neix un doll d'aigua, que és l'altra gran riquesa de totes les muntanyes. Aquí teniu la barset, i on hi ha molts abarcets en diem un abarcetà. I fan aquesta flor, que és molt maca. Penseu que quan tot un abarcetà està florit, a finals de primavera, principis d'estiu,
És una de les explosions de colors més brutal que tenim a les nostres muntanyes. No sé si dir-ho, perquè si ho dic us el menjareu i després quan jo pugi no el trobaré. Però això és molt bo, això és enciam de font. Els pastors hi feien unes bones amanides amb aquesta planta. Però sigueu vigilants, si no la coneixeu bé la planta, no la mengeu perquè us pot agafar un bon mal de panxa. Seguint el rastre de l'aigua, igual de la mateixa manera que diuen que on hi ha fum hi ha foc, on hi ha aigua hi ha el llac.